Soc el mag Stigman i em fa molta il·lusió participar en el Festival Vila Màgica. Em sembla una iniciativa fantàstica que el barri de Gràcia pugui acollir un festival de màgia. Em fa molta il·lusió la idea que del 10 al 13 d'octubre tots els carrers, tots els espais, tots els indrets del barri de Gràcia s'omplin de màgia. És una idea molt xula i em fa molt feliç poder participar-hi. Us espero a totes i a tots al Festival Vila Màgica. En el meu cas actuaré el divendres 11 d'octubre a les 7 de la tarda amb l'espectacle Fabulós, que és un espectacle on hi ha màgia, malabars, coreografies, molta participació del públic i sobretot és un espectacle que pretén ser una festa per tota la família, un espectacle dirigit a tots els públics. Així que us espero amb moltes ganes, amb molta energia i amb molta il·lusió de celebrar aquest meravellós Vila Màgica Festival. En el meu cas, a més, em fa moltíssima il·lusió que es celebri aquest festival a Gràcia, perquè jo soc de Gràcia, jo he viscut a Gràcia gairebé tota la meva vida, durant moltíssims anys de la meva vida he viscut amb la meva família al carrer Bailèn, just davant dels cinemes Texas. A més, vaig estar fent teatre amateur al Casal Corpus, grup de teatre també, durant molts anys, i actualment l'espai on assagem és l'Associació Esportiva de Gràcia, on assagem els nostres espectacles és a l'Associació Esportiva de Gràcia. Fins i tot les ballarines que actuen en els meus espectacles són gimnastes i entrenadores de l'Associació Esportiva de Gràcia. Així que tot queda en família, tot està molt relacionat. Gràcia és una vila supermàgica i, torno a repetir, em fa moltíssima il·lusió poder formar part del Festival Vila Màgica i poder actuar a la meva estimada Vila de Gràcia.